Home, la mirada de Paco Candel va tenir la sort en fi, l'oportunitat de viure una immigració dels anys 40, 50, 60, que ell va retractar molt bé i que va plantejar problemes a la gent de Catalunya respecte a la immigració. El seu llibre dels altres catalans era una crida als catalans nascuts aquí, als autòctons, respecte a la gent que venia de fora per obrir-los un camí d'integració i d'acollida en aquest poble. Cosa que van fer molt bé els autòctons, perquè malgrat les condicions de vida que eren molt dures, recordis que Candel retrata molts barris de barraques, i és perquè la immigració bàsicament venia a viure a les barraques, el que vol dir que venien i s'instal·laven amb moltes dificultats, però tenien el gran avantatge de que treballaven, podien treballar i podien viure. I la crida que fa Candel a la societat catalana és dir, ojo, tingueu en compte que aquesta gent és una gent que estan amb nosaltres per quedar-s'hi i, per tant, se'ls ha d'obrir un espai en el que ells se sentin còmodes. I això la societat catalana en aquell moment ho va fer molt bé, com estan fent ara, perquè després la immigració d'ara, que ja desgraciadament no la pot biografiar en Candel, és una immigració molt diferent, tremendament diferent, per la llengua, per les religions, per les costums, inclús per la gastronomia, és una immigració diferent, però també se'ns està demanant als autòctons i als integrats d'aquella immigració, que han format part ja dels autòctons, que obrim l'espai perquè puguin entrar aquesta nova immigració. Home, la meva vida ha canviat total, perquè jo sóc un immigrant que a més va venir a viure al Somorrostro, és a dir, en un barri de barraques tremendament pobre, miserable, brut, però ha canviat tot, perquè jo vaig venir molt jovenet i amb una llengua materna castellana i em vaig poder integrar, vaig començar a treballar molt jove, però això em va donar peu a poder estudiar, a poder anar a l'escola, cosa que no hi hagués fet si m'hi hagués quedat al meu poble de naixement, i m'ha canviat tot. O sigui, jo, afortunadament, mai he tingut cap tipus de problema d'integració, al contrari, m'he trobat molt a gust, molt bé, i he militat en una sèrie de moviments, primer moviments obrers catòlics i després amb la política, i, en fi, no noto per res que sigui un immigrant, però, evidentment, si el meu pare no hagués pres la decisió de venir a Barcelona, de venir a Catalunya, doncs no sé què seria jo en un poble d'Andalusia en aquest moment, però evidentment l'immigrar per mi va ser un canvi total de vida i per als meus germans i la meva família també. Aquest tema de Catalunya un sol poble és un eslògan fantàstic perquè darrere hi ha un missatge que recull això que dèiem, de fer espai per a la gent que ve de fora i acollir-la. Evidentment, Catalunya o és un sol poble o no serem Catalunya. Catalunya no té futur si no és amb un poble cohesionat, perquè Catalunya és un país petit, amb moltes ànsies de continuar sent petit, amb ganes de més llibertat, amb ganes de fer aquelles coses que col·lectivament creiem que hem de fer. I això és el missatge d'ell. El missatge d'en Paco és o sou capaços d'assimilar, que venen altres cultures, i fer-los espais perquè es puguin viure bé i perquè puguin manifestar i conservar les seves arrels, integrant-se de totes maneres a la cultura catalana, o no tenim futur. És el crit que fa ell, que després el fa seu, el president Pujol, i ens l'hem fet nostre moltíssima gent en aquest país, afortunadament. O sigui que, evidentment, ell és un protagonista important perquè és dels primers que pensa que Catalunya no pot permetre's compartiments estancs, no pot permetre's tenir gent que visqui a l'esquena d'altra gent, sinó que hem de viure de front i de la manera més unida i més cohesionada possible.